Aquest és el terreny de proves de la General Motors a Milford, Michigan. És l'equivalent automobilístic d'una gimcana, un lloc per veure si els vehicles prototipus poden sobreviure una sèrie de proves molt dures. S'examina absolutament tot: conducció per carretera, resistència de xoc i una conducció del vehicle sota condicions adverses. A més, hi ha unes proves de rendiment del motor, de quilometratge i de la quantitat de contaminants que deixa anar un vehicle. Provar cotxes prototipus per veure les emissions nocives és un assumpte seriós. Les lleis de protecció del medi ambient posen uns límits molt estrictes a la quantitat de contaminants que pot emetre un cotxe. L'Agència per a la Protecció del Medi Ambient prova alguns cotxes aleatòriament quan surten de la cadena de producció i si n'excedeixen els límits no es poden vendre. L'última conseqüència de no complir els límits establerts és que no et permeten vendre el vehicle. I això és catastròfic. Per això, la General Motors necessita una completa seguretat que un motor prototipus funcionarà realment dins dels límits legals quan es fabriqui en grans quantitats. Es fan una quantitat de prototipus i els contaminants que emeten es mesuren sota unes condicions controlades. Les emissions mesurades tendeixen a ser de distribució normal. Uns motors tenen un nivell baix, uns altres el tenen alt, i la majoria es troben en un entremig. En aquesta unitat veurem com la General Motors utilitza les distribucions normals per preveure el funcionament de tota una línia de nous automòbils. Veurem que quan treballem amb distribucions normals podem estandarditzar les mesures, la qual cosa vol dir passar-les a unitats de desviació estàndard. Veurem que representem les mesures estandarditzades amb una corba normal que té una mitjana de 0 i una desviació estàndard d'1. I aprendrem a utilitzar la taula normal estàndard per trobar el percentatge d'observacions que es troben per sota d'un punt determinat de la corba normal estàndard. Cal dir que la General Motors prova una quantitat de motors prototipus per controlar un tipus de contaminants anomenats òxids de nitrogen o NOx per abreviar. Els tècnics de proves saben que no tots els motors emeten exactament la mateixa quantitat de NOx. Hi ha variació. Aquesta variació d'un motor a l'altre segueix una corba normal com aquesta. Les proves de motors prototipus permeten als tècnics calcular força exactament la mitjana mi i la desviació estàndard sigma d'aquesta corba. Concretament, la mitjana d'aquest motor model és 0,78 grams de NOx emesos per milla i la desviació estàndard és 0,5 grams per milla. Les àrees que hi ha per sota d'aquesta corba ens mostren el percentatge d'observacions que es troben en un rang donat. Vegem ara com podem trobar aquests percentatges exactament per mitjà de l'estandardització. Això implica descriure les mesures en termes de desviacions estàndards apartades de la mitjana. Estandarditzem les mesures prenent cada valor X, restant la mitjana mi i dividint per la desviació estàndard sigma. El resultat és la mesura estandarditzada, la qual anomenarem Z. Ara utilitzarem aquesta fórmula en la nostra distribució de nivells NOx. Un motor determinat emet 1,06 grams de NOx per milla. Podem veure de seguida que aquest nivell és més alt que la mitjana. Però quan? Ho podem saber si estandarditzem les mesures. X és la mesura, i és 1,06. Aleshores hi restem la mitjana, 0,78, i ho dividim per la desviació estàndard, 0,5. Tenim que Z és igual a 0,56. Aquesta és la mesura estandarditzada de la prova d'emissió i vol dir que la mesura és 0,56 desviacions estàndard per sobre de la mitjana. Si estandarditzéssim totes les mesures individuals com aquesta, tindríem tot un recull de valors Z. La distribució d'aquests valors Z encara serà normal, però l'estandardització produeix una distribució normal especial, la corba normal estàndard. Aquí la mitjana es troba a 0, amb una desviació estàndard d'1. Aquí hi ha una desviació estàndard a cada costat de la mitjana. Aquí n'hi ha dues, i aquí n'hi ha 3. Si una observació original cau a sota la mitjana, el seu valor Z és negatiu. I si es troba per sobre de la mitjana, el valor Z és positiu.
Podem utilitzar la corba normal estàndard per saber on es troben unes observacions específiques en relació amb la resta d'una distribució. Per exemple, fem una ullada al motor que té un nivell estandarditzat de NOx de 0,56. Es troba en aquest punt de la corba normal estàndard. Quin percentatge de tots els motors tenen un nivell d'emissió de NOx més baix que aquest? Per esbrinar-ho, podem utilitzar una taula de percentatges anomenada taula normal estàndard o taula Z. Aquí tenim una part de la taula. Primer introduïm a la taula el valor donat Z, 0,56. La columna de l'esquerra dona la primera part del número Z, una desena part. La filera que hi ha a dalt s'utilitza per situar el segon decimal del número Z. El valor Z era 0,56, per tant, primer busquem 0,5 a la columna vertical i després busquem 0,06 a la filera de dalt. Totes dues es creuen sobre un número que correspon a l'àrea de sota la corba per sota d'aquest número Z, és a dir, 0,7123. Ho podem llegir en tant per cent si movem el decimal 2 llocs cap a la dreta. Així tenim que 0,7123 és el mateix que el 71,23% i ho podem arrodonir al 71%. Ara sabem que prop d'un 71% de les observacions de la distribució recauen en un valor Z de 0,56 o per sota. Fem-ne un altre. Quin percentatge d'observacions està per sota d'una mesura amb una puntuació negativa Z d'1,52? Recorda que la puntuació negativa de Z vol dir que la puntuació es troba per sota de la mitjana. Tornant a la taula, busquem 1,5 negatiu a la columna de l'esquerra i 0,02 a la filera de dalt. El número resultant és 0,0643, o aproximadament un 6%. Per tant, només un 6% d'observacions es troben per sota d'aquesta observació. Ara hem après que podem estandarditzar mesures utilitzant la fórmula Z i que utilitzem la corba normal estàndard per representar els valors estandarditzats o valors Z. Ara veurem com utilitza aquestes tècniques la General Motors. Hem dit que la General Motors provava una quantitat de motors prototipus per intentar saber si el disseny passaria les reglamentacions mediambientals. Les proves mesuren molts tipus de contaminants, però nosaltres només en veurem un, el NOx. El límit legal d'emissions de NOx és 1 gram per milla, però no cada vehicle ha de complir aquesta pauta. Com que les emissions varien d'un cotxe a un altre, la llei diu que fins a un 40% dels cotxes fabricats poden accedir al límit. Aleshores, la pregunta és, com pot utilitzar la General Motors les dades d'emissions dels prototipus per dir si la producció total passarà al control? Aquí és on entra en el procés l'estadista Tom Lorenzin de la General Motors. Nosaltres donem per fet que les emissions de NOx tenen una distribució normal i en provem uns quants prototipus per poder calcular una mitjana i una desviació estàndard. Partint de la mitjana, de la desviació estàndard i de la corba en forma de campana, podem calcular la probabilitat d'accedir als límits i ens agradaria que fos tan baixa com fos possible. Tot i que l'Agència de Protecció del Medi Ambient permet un 40%, els estàndards de model tenen un nivell molt més baix que aquest. Nosaltres tindrem com a límit del 10 al 20% per estar-ne ben segurs. Aquí tornem a tenir la corba normal d'emissions de NOx d'uns motors prototipus amb una mitjana de 0,78 i una desviació estàndard de 0,5. Volem saber quin percentatge de tots aquests motors tenen uns nivells de contaminació més grans que 1 gram per milla, el límit establert per la llei. En aquesta escala, el punt d'un gram és aquí, i per tant, l'àrea en la qual estem interessats és aquí. Primer cal que estandarditzem el límit, 1. Utilitzant la fórmula Z, substituïm X per 1. Després restem la mitjana, que és 0,78, i dividim per 0,5. El nostre valor Z és 0,44. El límit original d'un gram per milla, quan s'ha estandarditzat, és 0,44. Això vol dir que el límit és 0,44 desviacions estàndard per sobre la mitjana en la corba normal estàndard. Ara podem utilitzar la taula per veure quin percentatge d'observacions estan per sota d'aquest valor Z. El número corresponent a la taula és 0,67 o 67%. El que volíem saber, és clar, no era quants estaven per sota del límit, sinó quants accedien al límit. Però com que el total de l'àrea de sota una corba de densitat és 1 o 100%, només cal que restem 67% de 100% per trobar-ne la resposta. És 33%. Així, General Motors ha trobat que, partint de les proves que fan els motors prototipus, seria probable que un 33% de motors fabricats a partir del prototipus accedissin al límit legal.
Bé, no està malament, ja que la llei permet que un 40% de cotxes accedeixin al límit. Però el 33% es troba força a prop del límit. De fet, encara que aquesta xifra passi als controls, un 33% no és prou bo per a General Motors. L'empresa no s'hi vol jugar milions de dòlars en un motor model que arriba tan a prop del límit. Aquest model seria retornat a les taules dels delineants, que avui dia són electròniques. Si fallen massa coses en la fase del prototipus, aleshores demana que el motor sigui redissenyat. El dissenyador de motors examina el problema i determina uns mètodes que faran que el cotxe funcioni bé, que gasti poc combustible i que, per tant, baixi el nivell d'emissions. Com acabem de veure, podem utilitzar la corba normal estàndard i la taula normal estàndard per trobar el percentatge d'observacions que acaben per sobre o per sota de qualsevol punt de la corba. Però ho podem fer d'una altra manera, trobant un valor estandarditzat determinat si sabem un percentatge específic. Per veure com funciona això, estudiarem un problema que va tenir l'exèrcit no fa gaire. Diguem que l'exèrcit vol fabricar un nou tipus de casc, però no es vol prendre la molèstia de fer molts cascos per soldats amb el cap inusualment gros. Per l'exèrcit és més barat fer a mida els cascos per a aquestes persones. L'exèrcit va decidir no fer cascos per endavant pel 5% de soldats amb el cap més gros. La pregunta és, quina mida de cap correspon a aquest percentatge? És a dir, aquesta vegada sabem el percentatge, 5%, i volem trobar la talla del cap al qual correspon. En aquest cas, la talla del cap és la mesura per sota de la qual es troben el 95% de soldats. El procediment que hem de seguir aquí és exactament al revés del procés que utilitzem per trobar un percentatge. Aquesta vegada, comencem amb una taula, tenim un valor Z i anem de Z a l'escala original. Com que la taula dona l'àrea sota de qualsevol nivell, busquem el cost de la taula per les entrades que estiguin més a prop del 95%, és a dir, 0,95. Aquí ho tenim, 0,9505. Utilitzant la taula a la inversa ens dona una Z d'1,65. Recorda que aquesta és la mesura estandarditzada. Ens diu a quan es troba aquesta mesura de la mitjana en termes de desviacions estàndards. Però ara necessitem desestandarditzar per tornar a les unitats de les mesures originals, en aquest cas les talles de cap en polzades. Continuem treballant fent el camí al revés. Tornarem a utilitzar la fórmula Z. Fa un moment hem trobat el valor Z, 1,65. La mitjana de les talles de cap mesurades per l'exèrcit era 22,8 polzades. Per tant, mi és 22,8 i la desviació estàndard és 1,1. És a dir, sigma és 1,1. Ara podem resoldre X fent servir les regles d'àlgebra. Primer multipliquem les dues bandes per 1,1 per aïllar la fracció. Després sumem 22,8 a les dues bandes per aïllar la variable X. I la resposta és 24,6 polzades. Això vol dir que el 95% dels soldats de l'exèrcit probablement tenen un cap de prop de 24,6 polzades o menys. I per això l'exèrcit ara pot dir al seu fabricant que faci cascos de fins a 24,6 polzades, però no de més grans. Els soldats amb el cap més gros tindran uns cascos fets a mida, cosa que estalvia diners a l'exèrcit i evita uns quants soldats que tinguin mal de cap a causa d'uns cascos poc apropiats. En aquesta unitat hem après algunes tècniques valuoses per analitzar dades quan tenen una distribució a prop de la normal. Hem vist que podem convertir qualsevol dada normalment distribuïda a unitats estandarditzades, que són unitats de desviació estàndard. Hem après que els valors estandarditzats es poden representar per mitjà d'una corba normal estàndard amb una mitjana de 0 i una desviació estàndard d'1. I hem après a utilitzar la taula d'àrees de sota la corba per trobar un percentatge si tenim un valor específic Z o per trobar un valor Z si tenim un percentatge específic.